Vols visitar un museu i poder-hi reconèixer alguns dels jeroglífics escrits en parets, esteles o estàtues? Si la resposta és afirmativa, aquest és el teu curs. En aquest curs introductori farem una aproximació a la gramàtica egípcia combinant-la amb l'estudi de les fórmules d'ofrenes i part de la titulatura reial, tant masculina com femenina. A més, aprendràs cal·ligrafia i a reconèixer alguns dels diferents jeroglífics i també a llegir-los, com aquest que ara mateix us escriuré. La història de la llengua egípcia és una història mil·lenària i aquest curs es centrarà en la fase lingüística coneguda com a egipci mitjà o egipci fixic. I aquí tenim escrit Kemet, la manera com els egipcis anomenaven la seva terra. Així que benvinguts a l'escriptura de Kemet, la Terra Negra, Egipte. I si t'ha mossegat l'ànec dels jeroglífics durant el primer curs, apunta't al segon.